Hola, em dic Marta Hernández i sóc llevadora. Formo part de l'equip del Servei de Promoció de la Salut de l'Ajuntament de Girona, concretament en el Centre Jove de Salut, i els dijous em podeu trobar aquí, a l'Espai Salut de la UdG. Bé, des de l'Ajuntament de Girona hem engegat una campanya, com hem fet ja d'altres administracions, ajuntaments i entitats, amb la finalitat de fomentar l'equitat menstrual i defensar que viure la menstruació amb dignitat és un dret sexual. Llavors, és cert que sota el paraigua del concepte d'equitat menstrual podríem tractar moltes qüestions, però amb aquesta píndola concretament el que ens agradaria és posar la mirada dels drets sexuals i reproductius quan parlem de menstruació i també alhora fomentar els mètodes de recollida del flux menstrual sostenibles. Aleshores, per bueno, fer possible una miqueta aquest objectiu, m'acompanyen, no?, tres persones més. Una d'elles és la Sílvia Aldadebert, coordinadora de l'Associació de Drets Sexuals i Reproductius. Hola, Sílvia. Què tal? Hola, Marta. Encantada d'estar aquí amb vosaltres. Moltíssimes gràcies. Tot un plaer per nosaltres, també. També comptem amb la Marina Castro. Ella és psicòloga i terapeuta sexual. Hola, Marina. Com estàs? Moltes gràcies pel dia. A tu per acompanyar-nos. I finalment amb l'Aurea, amb l'Aroa la Xica, que és estudiant de la UdG i també usuària, no?, de l'Espai Salut i del Centre Jove. Amb l'Aroa hem col·laborat diverses vegades ja. Moltes gràcies perquè un cop més ens fas costat, Aroa, i per estar aquí aquesta tarda. A vosaltres per comptar amb mi. Molt bé, doncs no sé si s'assembla. Sílvia, jo una mica pensava que bé, que visualitzar que l'associació no només impulsa i fomenta els drets sexuals i reproductius, sinó que un objectiu molt clar que teniu és el de generar coneixement i dades, no? Llavors pensava que estaria bé poder visualitzar com dos dels projectes que teniu, que és l'Observatori dels Drets Sexuals i Reproductius i també el projecte que veu fer del Jo Menstruo, per posar aquesta mirada, no?, dels drets sexuals i de la recollida sostenible. Doncs sí, mira, justament des de l'associació, que per qui no ens conegui fa més de 40 anys, no?, que està vigent i que està treballant per la garantia dels drets sexuals i reproductius, hi ha com un pilar bàsic, no?, que és tot el foment, no?, de la generació de coneixement per tal de compartir amb la ciutadania, no?, quins són aquests drets que tenim com a ciutadanes i com els podem reivindicar, no? Llavors, és clau el tema de conèixer els drets sexuals i reproductius, no? Per tant, des de l'Observatori de Drets Sexuals i Reproductius, que ens podeu trobar a les xarxes o ens podeu trobar a través de la web, el que sí que intentem és fer un recull, doncs, de tota la informació que ens va arribant en relació a pròpies denúncies de ciutadanes que han viscut vulneracions de drets sexuals i reproductius i també de processos, no?, que estan vulnerant aquests drets per tal de fer un recull de la situació, de l'estat de la qüestió dels drets sexuals i reproductius a Catalunya a poder ser de forma anual, no? Portem ja 4 anys fent-ho i traient un informe anual i també, no?, com visibilitzant quins són els punts forts i els punts febles, no?, de l'efectivitat dels drets sexuals i reproductius aquí a casa nostra, a Catalunya. I amb el tema de l'equitat menstrual passa una cosa molt curiosa, no?, que jo crec que totes les companyes i predecessores, diguéssim, nostres, tant dels moviments feministes com de les entitats i professionals de dones, no?, que fa molts anys que han estat treballant i lluitant en relació als drets sexuals i reproductius i sobretot també en relació a l'autoconeixement dels cossos de les dones, el tema de la menstruació sempre ha estat un tema de llarg recorregut, no?, que sempre s'ha estat treballant i s'ha estat promovent amb tots aquests espais, però en realitat és un dels temes més invisibilitzats, no?, que també ens podem com anar qüestionant per què i quins són els motius d'aquesta invisibilització i d'aquest tabú en relació a la menstruació. I des d'aquesta lògica nosaltres vam veure claríssimament que era imprescindible, no?, pues, tirar endavant un projecte, el projecte Jo Menstruo, no?, que és aquest que comentaves, des del Centre Jove d'Atenció a les Sexualitats que tenim aquí a Barcelona,
posar a disposició de les nostres usuàries la possibilitat d'escollir diferents productes de recollida del sagnat menstrual. Però no només el producte en si, sinó també posar a disposició d'elles, que fins i tot és més important encara, la informació en relació a aquests productes, no? Perquè és cert que la informació, diguéssim, més hegemònica, sempre està molt vinculada als productes d'un sol ús i a un tipus de productes, no? que són també els més gravats amb l'impost de l'IVA, més car, com sabem, però en canvi també dins d'aquest procés de tabú i d'invisibilització del cicle menstrual, tot el que són els productes de recollida del sagnat menstrual, que són sostenibles i que són de llarg recorregut, han set productes molt invisibilitzats, no? Llavors, pensem que és un tema clau a tirar endavant per poder donar la informació i també per poder acompanyar a les persones que menstruen amb el coneixement del propi cos i amb la capacitat i la possibilitat, no, de decidir entorn a quin tipus de producte volen a les seves vides i en cada moment, no, de la menstruació. És evident que nosaltres vam posar a disposició de les usuàries tant la compresa reutilitzable com la copa menstrual i van sortir una sèrie d'informacions, no, que des de les pròpies usuàries, doncs, van ser en general sempre molt positives perquè era de disposició gratuïta, però a la vegada perquè les ajudava molt, no, a tenir i a configurar la seva agència al moment de decidir quan i com volien utilitzar-lo, no, i no estar subjectes, diguéssim, a les dues barreres principals, que són la barrera del coneixement i la barrera econòmica, no? Que al final són barreres que el que fan és vulnerar els drets sexuals i reproductius. Sí, i que també una mica m'agrada molt aquesta idea una mica que deies de que tampoc es tracta de posicionar-se clarament en un tipus de producte o en un altre, sinó de conèixer el ventall que existeix, no? I que, clar, gràcies a la publicitat, el que veiem als supermercats, els que són d'un sol ús són com més, sí, reconeixibles, no? I que, com deies, hi ha, doncs, la copa menstrual, la compresa de tela, el salvaslip de tela, hi ha les calcetes menstruals absorbents, no? Inclús hi ha el moviment del sagnat lliure, també. I tot això hi ha més dificultat, no?, per arribar potser a tenir, com dius tu, i que també és un dret al coneixement, no sé si científic, però veràs segur, no? Sí. Almenys, és a dir, jo crec que el pilar fonamental de l'autogestió i de l'agència de totes les persones és poder decidir. No? És poder decidir en qualsevol moment de la teva vida i amb aquest també. És a dir, només faltaria que no poguéssim decidir, no?, sobre els nostres cossos i sobre els nostres moments vitals, perquè això que tu dius és molt interessant, no? Ens plantejàvem moltes vegades també amb les usuàries, no? Doncs si ara agafo la copa, no?, vol dir que l'hauré de fer anar per sempre? No, vol dir que si tu et ve de gust ara i creus que estàs en un moment en què tens ganes, no?, d'utilitzar-la, que et pot ser útil, que pot ser també, bueno, pot fomentar que tu ho estiguis visquent de forma més tranquil·la, més lliure, doncs ara serà fantàstic. Que tu d'aquí 3 mesos estàs vivint un altre moment i creus que en aquell moment vols canviar o que fins i tot dins del mateix cicle vols utilitzar més d'un producte. No és d'una obligatorietat ara, no? Dir, bueno, doncs ara només farem anar un i aquest serà l'únic. Però sí que és imprescindible que totes puguem decidir amb la informació correcta, no? Com tu deies, hi ha moltíssims productes, hi ha el sagnat lliure, hi ha les esponges menstruals, no? Exacte. Són coses que fins i tot, no? És que no ni et sonen, no? Clar. Quan tu comences a llegir, dius, ostres, a mi no me n'ha parlat mai ningú d'això. Clar, sí. Vull dir, aquí és important, no?, com transmetre la informació perquè puguem decidir. Totalment d'acord. Totalment d'acord. I en aquest cas jo crec, Aroa, que tu també ens podries, no?, aportar el teu granet de sorra perquè com a usuària de la copa, no?, podries haver participat perfectament d'aquest projecte que vam fer a Barcelona del Jo Menstruo i, bueno, pues, no sé, tu com vas arribar a conèixer la copa o
quan la vas començar a utilitzar, si com deia la Sílvia, tenies aquesta sensació de, no? de que sembla que apostes per un producte i a mort cap a aquell producte? Bueno, una mica va ser així. Jo, amb 16 anys, crec, va ser quan bueno, la meva mare l'havia fet servir feia anys, llavors me'n va regalar una i vaig intentar-ho, però bueno, no sé per què, però no m'anava bé. Molèsties, llavors hi havia vegades que perdia una mica de sang i llavors ho vaig deixar estar. I al cap, em sembla, d'un any o així, un dia, perquè sí, me torna a venir de gust i la vaig tornar a fer servir. I em seguia molestant i llavors vaig haver de canviar de, bueno, de marca de copa. I llavors va ser quan amb les meves amistats i la meva parella també la feien servir, llavors també em vaig començar com a sentir una mica més còmoda, perquè jo al principi em sentia bastant reticent a fer-la servir. Hi ha molt aquesta... Bueno, jo crec que també és com una mica el tabú de la regla, en aquest sentit de que moltes noies que són bastant... que comencen a tenir-la o bastant més adolescents, com una mica el rebutjar tenir-la. O... no sé com explicar-ho, com una mica el... Per exemple, en el meu cas, quan jo tenia 15 anys, no m'agradava tenir-la. I no... Aquest és un tema feia... molt interessant, sí, també. I el tema de fer servir la copa em feia com una mica de... potser com angúnia el fet de tenir tant, visualitzar tant la sang. Bueno, no ho sé, era com una mica que estava com bastant... em feia respecte a utilitzar-la. I un cop a utilitzar-la, bueno, vull dir, em va anar superbé. I realment vaig, o sigui, vaig veure completament que no és així, sinó que al revés, que t'ajuda molt a autoconèixer-te i a veure realment la quantitat de sang que tens, de... Bueno, realment t'ajuda molt a l'autoconeixement. És molt interessant això que planteges, eh? Perquè certament estem en una societat que vivim moltes vegades la menstruació des d'una cosa desagradable, dolorosa, que fastigueja, que... i hem de deconstruir, no? Ara que està molt de moda el tema de deconstruir també aquest concepte que tenim de menstruació, no? I d'això la Marina segur que ara ens podrà parlar també molt, perquè ella, com a psicòloga, com a sexòloga, segur que té coses a dir. Aroa, també m'ha semblat molt interessant això de dir com un abans i un després, no? Certament, de dir com era la meva vida o associació o relació amb la menstruació, com ha estat després, no? I bé, Marina, segur que d'això, no? T'has fet un fart, perquè a més tu ets divulgadora, fas tallers, tens un blog, vull dir que és una persona molt pròxima i té moltes consultes d'aquest tipus, m'imagino, no? Igual que, no, deia, nostres, que la menstruació és com aquest estat ocult que tenim, no? No és només la menstruació, és la nostra pròpia vulva, és el nostre vagina, és el nostre úter, no? I és allà, allò que està allà, el que tenim allà baix, no? Allò, no? I a vegades no tenim ni nom, no? Llavors, clar, en el moment que jo em plantejo utilitzar productes que implicaran que jo hauré de tenir contacte físic amb la meva vulva, que m'hauré de tocar, que hauré d'entrar dins dintre la vagina, que hauré de tocar el coll de l'úter, això que està fent és que jo agafi una consciència, un mapa de com soc, no? A vegades la gent em diu, ostres, i me la puc posar, i com es posa, no? I sóc la gent li dic, és, no pots anar cegues. Sempre el primer és agafar un mirall. Ei, com soc? I miro la meva vulva. Li poso nom, li poso zones, llavis externs, llavis interns, el clítoris, l'uretra, el forat de la vagina, no? I a partir d'aquí puc untar-me els dits amb lubricant i començar a fer palpació, no? Amb un dit, amb dos dits, i poder palpar tot el recorregut de la vagina, tenir la consciència de que la vagina és així per dintre, d'acord? ¿Vale? És a dir, hi ha l'entrada i tocaràs el coll de l'úter, que és un bony que tu no pots entrar res a dintre l'úter. Per tant, qualsevol objecte que entri de la vagina no podrà anar enlloc. Vale? Llavors, què hi ha? Pues hi ha sistemes de recollida de la regla extern, com serien les compreses, que una mica les d'un ús, però clar, la quantitat de residus que generem és increïble, però després el que hi ha són compreses de tela,
vale? Que van amb el seu clip i es poden utilitzar. Clar, tot això és extern. Aquí el que fa és que jo veig, jo netejo, jo toco. És sang menstrual, és sang en aquest sentit que té un component de cèl·lules mare que és important, que moltes malalties no estan a dintre d'aquesta sang. També s'ha de tenir consciència de la sang neta que traiem al nostre cos, no? O també, això també passa molt amb les calcetes menstruals, no? Que permet aquesta comoditat de durant hores poder-les portar, poder-se-les anar canviant o inclús a la nit, no? I evitar molts escapes o moltes situacions que ens trobàvem. Inclús es poden fer les dues coses alhora, es poden anar combinant, no? El que deia la Sílvia, de no fa falta posto per un i ja està, no? A part d'això, després ja tindríem sistemes interns. Què passa? Si vull utilitzar una copa, primer de tot, hauré d'haver-me palpat al dintre de la vagina. Què vol dir? Que la copa, jo me la poso plegant, però la puc plegar amb 4, la puc plegar amb UV, vale? O inclús me la puc posar amb un aplicador. Llavors, que és molt interessant? Que un cop posada, farà el buit en el coll de l'úter. Vale? Llavors, aquest palet, tot i que la gent el té molt associat al fil del tampó, no és això. No podem estirar mai. Sempre hem d'entrar els tres dits a dintre la nostra vagina, apretar per trencar el buit i girar a l'hora de treure-la. Vale? Hem de fer un petit moviment de gir. Per tant, què vol dir? Que si jo no he palpat, no he après a tocar dos dits, tres dits dintre la vagina, em pot fer angúnia. El com ho faig per treure-la, com ho faig per posar-me-la. Per tant, aquest autoconeixement. A més, passa una cosa, que és quan jo neixo, no sé com soc. Vale? Quan un bebè neix, no sap que té mans. No? I de cop veu les mans i diu, uau, tinc mans, no? I va tocant coses, va explorant i a partir d'aquí es va autoconeixent. Pues passa una mica el mateix, és que passa la vulva externa i la vagina per dintre, a menys que jo posi els dits, a menys que agafi un mirall, no faig aquest mapa. Per què serveix aquest mapa? Per veure la regla, fantàstic, per tenir autoconeixement. Tot el que és desconegut ens fa por instintivament. Per tant, quan més conegut sigui el meu cos, més a gust em sentiré amb ell. Però per, és a dir, totes les reaccions que tingui el meu cos, jo sabré, o sigui, si jo em toco, el meu cervell podrà il·luminar les zones que corresponen al tacte. Vale? No es perdrà la informació. Si el meu cervell té allò d'allà, és molt poc precís, no? És enviar informació i s'il·lumina allò d'allà. Allò d'allà. Després haurà d'anar cap a les zones més dels nuclis sexuals, vale? S'haurà perdut part del plaer, no? Part del plaer també té a veure en una bona connexió entre la ment i la zona del cos, no? Llavors, igual que hi ha la copa, que hem de tenir aquesta habilitat dels tres dits, de posar, d'apretar, de girar, de trencar el buit, hem de tenir present que la copa no és per tothom. Vol dir, si una persona té un úter baixat o situacions d'aquestes, no pot utilitzar la copa i hauríem d'estar utilitzant la safata menstrual, per exemple. Què passa? La safata menstrual ja implica un nivell més de coneixement, perquè jo la poso plana, però després tu has de convertir això que està vertical en horitzontal. Per tant, un cop entrada, he de posar el dit, plegar-la, perquè dintre l'estructura òssea ha de quedar així, horitzontal. Per tant, vol dir que entra vertical, vale? Entro al dit i la plego perquè se repingi sobre aquest os. I llavors aquesta no fa el buit en el coll de l'úter. Per tant, gent que tingui problemes amb l'úter baixat, inicis de prolapse, postparts, úters que estan, no? Que a vegades l'úter pot estar a repenjar cap a la bufeta o repenjat cap als intestins i això a vegades fa que la copa no acabi de quedar ben ajustada. Doncs és una altra alternativa que tenim, no? Què ens permet aquestes alternatives? Molt autoconeixement també fisiològic de com sóc, no només com és la meva regla, sinó com sóc jo. El posar-me-la, el treure-la, els meus fluxes, com són, no? I aquest és molt interessant perquè després hi haurà mètodes anticonceptius com l'anell femení, el preservatiu femení, que dependran del meu autoconeixement. I, per exemple, és un mètode que costa molt que la gent utilitzi perquè els espanta com em poso això. No? Bueno, pues si tu estàs acostumada a posar-te una copa o una safata, posar-te això és el següent pas fàcil i senzill. Vale? O posar-te l'anell anticonceptiu en cas que el vulguis, que és a dir, aquesta habilitat de sí. És la meva vagina, és la meva vulva, jo la toco, jo la remeno, no només per aquest, sinó també pel plaer. I ser indicar a l'altre, toca'm aquí, toca'm allà, això m'agrada, això no, d'aquesta manera sí, d'aquesta no. Per tant, participar activament en la meva sexualitat. Sí, sí, és
És també molt interessant, no? Com podem anar d'un producte de recollida d'higiene menstrual, no? Que implica que hem d'acceptar el cos, no? Hem d'acceptar la nostra menstruació. Això vol dir salvar mites, salvar tabús. Per tant, és coneixement, que és el que deia la Sílvia inicialment i l'Aroa, no? De dir, bueno, si a l'inici no tenia com molta gent al voltant que l'utilitzés, no? És més dificultós. I com quan salves tot això, t'empoderes i al final t'estimes. Vull dir, és que també és una manera, no? d'augmentar l'autoestima. És un camí, no? No sé si coincidiu amb que acabaria dient que és que és viure-la amb dignitat, com hem dit al principi, és un dret sexual i ens acosta això, a estimar-nos, a respectar-nos i a introduir molts altres drets que també són nostres. Bueno, dona, és super... Bueno, jo m'apassiona el tema igual que vosaltres, estaríem aquí. Tant de bo sigui la primera de les píndoles, no?, que puguem gravar juntes. Agraeixo molt, Aroa, la teva col·laboració i poder parlar una miqueta de la teva experiència personal. Moltíssimes gràcies. Hem d'anar tancant aquesta píndola i bé, ha estat un plaer poder comptar amb vosaltres, amb tu, Aroa, amb tu, Sílvia, i també amb tu, Marina. Moltíssimes gràcies a vosaltres per estar aquí. Gràcies. Bueno, per acabar ja, dir-vos que espero que s'hagi com encès aquest cuquet, no?, de poder experimentar amb alguna d'aquestes opcions més sostenibles i empoderadores, no?, per poder recollir el flux menstrual. Doncs, si és així, us animo a venir aquí, a l'Espai Salut, perquè, com us he dit al principi, volem apropar aquests mètodes i aquest autoconeixement a tota persona que tingui ganes i, per tant, aquí som fins que tinguem existències i sempre que vulgueu podeu venir.